Bon dia, somiatuitas. Benvinguts a un nou vídeo de Dream Travel Dream. Somia, viatge i somia. Continuem ruta per Astúries. Ens acompanyeu? I ens acomiadem de Tàpia de Casariego. Voldríem haver baixat a la platja, però fa aire i la marea està pujant. Ho haurem de deixar per un altre any. Dia, somiatruites. Estem a Puerto de Vega, un poblet d'Astúries, d'ambient pescador que ens han recomanat la Mònica i el Xus, gràcies, els dos. I anem a fer una volteta, té molt bona pinta. Hi ha bastant de turistes, hi ha terrassetes, però bueno, és molt maco. Ens havies de menjar pa, nanous i panses, que van comprar ahir a Mondoñedo, m'has de dir-me, oi? Com? Mondoñedo. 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 Un poble molt xulo també que vam estar ahir, però a Galícia. Ara ja estem a Astúries. Fins ara. Fins ara. Aquesta muralla protegeix el port. Mireu, encara hi ha en aquest poble. És port pesquer, tenim magatzems de pescadors, la confraria, la lonja i aquí els vaixells de pesca. Avui és diumenge i segurament no han sortit o hi han tornat. Això d'aquí és l'antic rentador, de venir a les dones a rentar la roba. Però l'edifici l'han mantingut, però està tot ple. Bueno, ja el veieu, ple de pintades i sense aigua. N'hem vist més d'un i tots sense aigua. I per aquí passa un riuet. Puerto de Vega és un poble que encara conserva la tradició pesquera. Tot i això, està molt animat i té molts bars al port mateix. Us recomanem molt, però atenció, perquè l'accés amb autocaravana gran és complicat.
de Puerto de Vega anem al Mirador de Mar, molt, molt a prop de Cudillero. Passarem aquí la nit, perquè tenim entès que el propi Cudillero pot ser complicat. La veritat és que les vistes són espectaculars. Hola, som Tuitas. Estem al Mirador del Mar, a prop de Cudillero. Anem a fer una volteta fins al far. Abans es podia aparcar, però ara ja no deixen. I anem a veure, esperem que no plogui. Fa un dia una miqueta raro. Aquí ara ve la gent a veure el capvespre, però també està molt nuvolat. Vull dir que és una cosa que ja veurem. Si veiem algo maco o... En principi tenim pensat quedar-nos a dormir aquí. Ja ho veureu. Ruta de Cantilados. El camí que porta a cap vídeo està ben senyalitzat i és molt planer. Tot i això, no podem deixar d'acostar-se als penya-segats. Els penya-segats està plena de bancs on pots seure i veure infinit el mar cantàbric. Aquell és sense dir. I si vaig esquena me la fotré. O sigui, aniré de cara. Estic ocupat. Una noia tan guapa com tu sempre té lloc com al costat. Mireu l'altra banda. Un precipici amb roques. Si caus vas a l'aigua, eh? Sí, però mira les roques, estan aquí mateix. Però si hi ha un pam d'aigua. Per això. Ja hem arribat al final, estem a Cabo Vídeo. No el vídeo, vídeo. No, vídeo. No sé l'acció on està. I ja hem arribat i ara ens en tornarem. Què diu aquí? Peligro? Cantilado. Cantilado. I què vol dir això? Tilado. Lado. Tonteries. Ja està.
Cuidado, sin peligro. Sin peligro. Anem passejant pel curs, per la vora del penya-segat. Testimonis oi, sí. Del rescat d'algú per part dels bombers. Imagino que ha pujat la marea i algú s'ha quedat atrapat. L'helicòpter ha fet diverses voltes i a l'última, quan jo ja estava lluny, és quan hem vist que sortia amb algú penjat. Bueno. Estava tot preparat, això. Sí. Esperem que ningú hagi pres mal. Ja ho veurem a les notícies, ens enterarem. O no, perquè catarra, no. Gata catarra. Que mala leche. Aquí los reporteros y characheros de en Dream Travel Dream en directo. En directo. Mini calzones a l'autocaravana, amb obleas de fer empanadilles, tomàquet... Vull que és els secrets. No, clar, tomàquet, pernil dolç i mozzarella. I a la paella. Tirant a foc baix perquè no es cremi. Li donant la volta. I esperem que es vagi fent, que es faci la mozzarella. I la pinta estan agafant. En 5 minuts, 3 pizzetes per sopar, sense forn. I la cara en Xavier. No, la cara que fas tu, de satisfacció. I al proper vídeo continuem per Astúries. Si us ha agradat, no oblideu fer like, subscriure-us i totes aquestes coses que són gratis. Fins ara!